Fa 15 anys vam arribar a Can Bofill, que era una finca abandonada, i a poc hem anat arreglant la casa i posant en marxa els camps en el marc d'un projecte que es diu La Paca, que seria una mapa a la catalana, una experiència de posar en un mateix nivell el consum i la producció. Fa 2 anys un amic ens va trucar un dia i ens va dir que sabeu que teniu la casa a la venda? I la veritat és que no ho sabíem. I, bueno, clar, això suposa un daltabaix, no? Algú, sense dir-te res, de volta decideix que s'ha acabat el lloc on vius i el lloc on treballes i el lloc on tens les teves il·lusions i el teu projecte. Doncs ens vam anar trobant amb gent que feia temps que compartíem camí i vam veure que teníem afinitat i que era viable fer un projecte conjunt. Vam decidir crear una cooperativa d'habitatge en cessió d'ús. És que el projecte és accés a la terra, accés a l'habitatge, és gestió d'una finca de 50 hectàrees, és moviments socials, assemblearisme. COP57 ens va ajudar a treure Can Bofill del mercat, va comprar la finca i encara s'ha convertit en un projecte més col·lectiu del que ja ho podria ser. Hi ha un company que posarà cabres i farà formatges, un altre company que farà la gestió forestal i una companya que farà ceràmica. Tenim una espasa de Dàmocles allò a sobre, no? D'un propietari que de cop et talla la vida. Al final Can Bofill sempre ha sigut un punt de trobada de moviments, de col·lectius, de diferents grups de gent que han tingut ganes de simplement quedar, parlar i canviar. Que el Paller serà aquest punt, aquest espai de trobada de diferents grups, de diferents col·lectius, en l'àmbit agroecològic, en l'àmbit social, en l'àmbit en què ens vingui de gust. És que no hi ha més. I això és blindar l'activitat pagesa aquí i on te faci falta. Clar, és que al final és, com que ara a partir d'ara és a llarg plaç tot. No depèn només de, hòstia, ara l'immediat. Perquè no? Que no pot ser un hotel, això. I en el fons tot gira al voltant de la mateixa idea, que és aprofitar els recursos que tenim al nostre abast. Des de la terra per la producció d'aliments, el bosc per la pastura del ramat i per la producció de llenya que alhora serà escalf per les nostres cases, l'aigua, tant de pluja com la residual dels habitatges que es pot incorporar pel reg i l'energia del sol per generar la nostra pròpia electricitat. Entenem la tartana com un vehicle que es mou gràcies al girar de les seves rodes i la tracció animal, de transport col·lectiu. Potser atrotinat i vell, però funcional, i que compleix la seva funció principal, fer-nos avançar. Just a tocar del barri de Can Bofill, en el darrer revolt, hi ha una font, amb 2 bancades encarades i una volta que la cobreix. És la font de la tartana de Can Bofill. Per mi, i em torno a repetir, és aire. Sí? I llibertat i possibilitat de... Em tallo.